Molt bé, doncs reprendrem aquesta jornada tan interessant de celebració dels 40 anys d'aquesta revista, tan emblemàtica per la majoria de nosaltres i que ens permet, no, retrobar-nos a totes les persones que des d'una perspectiva o una altra, doncs, hem tingut i tenim una vinculació en aquesta intersecció de la llengua i el dret, que a més en aquest país nostre doncs, és especialment interessant. Molt bé, doncs jo tinc l'honor de presentar-vos aquests dos ponents, bueno, que és un luxe poder-los tenir aquí, i començarem doncs, amb la Marina Massaguer. La Marina és llicenciada en Filologia Catalana per la Universitat Rovira i Virgili i doctora en Sociolingüística per la Universitat Oberta de Catalunya, amb la tesi No catalanoparlants a Catalunya, identitats socials, desigualtats i llengua catalana. Els seus interessos de recerca se centren en el rol de les llengües, en les relacions de poder i en la construcció de desigualtats. Ha investigat les pràctiques i les ideologies lingüístiques en diversos col·lectius, com per exemple la comunitat gitana del nucli antic de Tarragona. I també forma part de l'equip de sociolingüistes del Centre de Recerca en Sociolingüística i Comunicació de la Universitat de Barcelona. Actualment treballa com a assessora en política lingüística al Departament de Recerca i Universitats de la Generalitat de Catalunya. I dit això, doncs ja dono peu a la seva intervenció. Farem les dues intervencions seguides i després tindrem una breu estona per fer una mica de debat i torn de preguntes. Endavant, doncs, Marina. Molt bé, gràcies, Ona. Ho sentiu? Sí? D'acord. Molt bé, doncs gràcies, Ona, per aquesta presentació i enhorabona a la revista de Llengua i Dret per aquests 40 anys de feina ben feta. I moltes gràcies per convidar-me aquí doncs, per celebrar-ho doncs, entre tots. Em fa molta il·lusió ser-hi. Jo parlaré, com diu la presentació, de les mobilitats, mobilitat, desigualtat i llengua catalana des d'una perspectiva no catalanoparlant. I concretament em centraré en els perfils de parlants arribats d'arreu del món, a Catalunya, des dels inicis del segle XXI. El que explicaré està basat en la meva tesi doctoral, en la recerca que vaig fer durant els anys de tesi. Va ser una tesi que vaig presentar al novembre de l'any 2022 i que va ser dirigida per Maite Puigdevall i per Joan Pujolà. I en aquesta tesi jo el que faig és que analitzo com es posicionen diferents perfils de no catalanoparlants respecte a les dinàmiques sociolingüístiques del Principat de Catalunya. Concretament, m'interessa saber quines representacions es formen d'aquestes dinàmiques sociolingüístiques de Catalunya a partir dels seus marcs ideològics de partida. M'interessa saber també com circulen per les dinàmiques sociolingüístiques sense parlar català i també he analitzat com perceben i com negocien les categories socials que contenen i posen en relació llengua, identificació nacional i estatus socioeconòmic. És el que us explicaré avui, centrant-me en els participants internacionals. I per fer això, jo parteixo d'un marc conceptual que no entén la llengua solament com un codi comunicatiu, sinó que entén també la llengua com una pràctica social imbricada en les relacions de poder i en la construcció de desigualtats i de jerarquies socials. Per què? Perquè la llengua posiciona socialment els parlants. Què vull dir amb això? Que la manera com parles, és a dir, la llengua en què parles, la manera com parles en aquesta llengua, dona pistes sobre qui ets i qui no ets, que és igual d'important, dona pistes sobre qui ets i qui no ets en les dinàmiques socials. I és precisament per això que la llengua s'ha fet servir històricament i encara es fa servir com un instrument de regimentació, diguem-ne, a l'hora de construir i de portar a terme un projecte polític que implica tenir doncs, un determinat model de societat i un determinat model de ciutadans. També una de les claus del meu marc teòric, i en parlarem, de fet, durant la presentació,
és la teoria, que segurament molts dels que sou aquí us sona, dels mercats lingüístics de Bourdieu. Bourdieu parteix de la base que les persones en les relacions socials disposem d'un capital, és a dir, d'una sèrie de recursos materials i simbòlics als quals s'atorga socialment un valor. Aquest capital pot ser econòmic, diners, propietats, pot ser social, una xarxa de relacions, contactes, com es diu popularment, pot ser un capital simbòlic, és a dir, prestigi social, i pot ser un capital lingüístic, és a dir, una manera de parlar més valorada socialment o menys valorada socialment. Bourdieu fa molt d'èmfasi en el fet que aquests capitals són intercanviables. Un tipus de capital es pot convertir en un altre tipus de capital. Si jo tinc un capital social important, una bona xarxa de relacions, això em pot ajudar a augmentar el meu capital econòmic, per exemple, doncs, trobant una bona feina o trobant bons clients per vendre doncs, la meva mercaderia. Si tinc molt de capital lingüístic, si tinc un capital lingüístic molt ben valorat, per exemple, si parlo anglès d'una determinada manera, doncs potser podré exercir una professió com a professora o com a professor d'anglès, i això es traduirà en capital econòmic. Llavors, aquí, amb el que m'interessa especialment, en el cas de Catalunya, és com la llengua intervé, la llengua catalana concretament, en aquests processos que he posat aquí, de capitalització, és a dir, en l'acumulació de recursos valuosos socialment, i també en els processos de descapitalització. Com pots tu experimentar una trajectòria de descapitalització? Doncs, o bàsicament, o perdent recursos que tenies i que ja no els tens, o bé, i això és el que passa amb qüestions lingüístiques, quan els recursos lingüístics que tu tens perden valor en un nou context. Això ara ho concretarem i ho aterrarem. A mi m'interessava seguir una metodologia qualitativa, perquè el que m'interessava era saber això, com es posicionen diferents perfils de no catalanoparlants i, sobretot, per què. I per això vaig fer 36 entrevistes amb molts perfils. La categoria no catalanoparlants és molt diversa i molt heterogènia i, a més, té uns límits molt, molt difuminats. Llavors, jo vaig fer entrevistes a diferents perfils de no catalanoparlants, de diferents orígens geogràfics diferents també des del punt de vista de la classe social, des del punt de vista del moment d'arribada a Catalunya, des del punt de vista de les ideologies, i això ho vaig complementar amb altres tècniques qualitatives com són grups de discussió, observacions en entorns predominantment no catalanoparlants. Per què? Perquè a mi el que m'interessava era entendre el món, les dinàmiques sociolingüístiques de Catalunya, en aquest cas, des de la perspectiva dels participants, en aquest cas, dels no catalanoparlants. Jo, com a catalanoparlant, tenia una perspectiva, doncs, precisament, molt catalanoparlant i, a més, catalanoparlant inicial sobre les dinàmiques sociolingüístiques de Catalunya. El que m'interessava era veure com això es percebia des d'altres perspectives. I és el que vaig fer. Pel que fa a la definició de no catalanoparlant. Entenc un no catalanoparlant com una persona que no utilitza el català en les interaccions orals quotidianes o ho fa molt ocasionalment. Per tant, és una definició basada en l'ús oral i en les converses del dia a dia. El criteri pràctic era, bàsicament, que algú no respongués en català quan li parlen en aquesta llengua. I, a més, que fes més de 5 anys que estava vivint a Catalunya. Els perfils que jo vaig analitzar són els següents. Hi havia dos grans blocs, els espanyols, arribats als anys 50 i 60, espanyols arribats als 80 i als 90, i els nascuts a Catalunya, i després els internacionals, que són els que m'han demanat que em centri avui, que són llatinoamericans, africans i asiàtics, i europeus i australians. Hi ha més perfils de no catalanoparlants, però per les limitacions d'una recerca doctoral no els podia analitzar tots, però sí que els que sí que hi ha permeten explicar algunes qüestions interessants de les dinàmiques sociolingüístiques, que és el que explicaré avui. Coneguem-los una mica més profundament, aquests perfils internacionals. En primer lloc, els llatinoamericans.
Els llatinoamericans que arriben, és important saber que els que vaig entrevistar jo per la meva tesi, molts venien de famílies de classe mitjana o mitjana alta en els seus països d'orígens, i això és rellevant per una sèrie de qüestions que ara veurem, i ells, quan arriben a Catalunya, s'imaginen, o sigui, el seu imaginari, és que van a l'Europa hispanoparlant, castellanoparlant, que des de la seva perspectiva combina el millor dels dos mons. És a dir, combina la part, diguem-ne, europea, doncs de seguretat, que per ells és molt important si vens de determinats països. Seguretat, estat del benestar, bones universitats, etc etc, però també té la part doncs, que ells perceben doncs, com a bon clima, vida al carrer, una, diguem-ne, cultura llatina, i a més, dintre del seu imaginari, això funciona en castellà. Per tant, tenen altes expectatives sobre el projecte de mobilitat. Alguns parlen del síndrome del presidente de Telefónica, que diuen, clar, diu jo, tenia entès que si venia a Europa, a l'Europa castellanoparlant, doncs amb un màster, amb parlant anglès, etc, jo aquí em menjaria el món, no? I després diu, i te n'adones que això no va exactament així quan ets aquí. I llavors viuen doncs, processos de descapitalització no prevista. I en això, ara ho veurem, la llengua hi té un paper. Estan desclassats respecte al país d'origen. Ells consideren que els hi tocaria ocupar una posició social i es troben, i assumien que l'ocuparien, i es troben que arriben aquí i no ocupen aquesta posició social. En el cas dels africans i els asiàtics, el projecte de mobilitat és familiar, a diferència dels altres perfils, que és un projecte molt més individual. En els altres perfils, la majoria de participants majoritàriament són solters o amb parelles, diguem-ne, poc formalitzades i sense fills. En el cas dels africans i els asiàtics, no. El projecte és familiar i hi ha un objectiu, que és guanyar-se la vida, guanyar diners. I sovint els troben circulant de manera no voluntària per la perifèria social. Ara també en veurem exemples. I, finalment, tenim això, el perfil més d'expatriat, més europeus i australians, que en aquest cas ells arriben amb una imatge molt idealitzada de Barcelona, perquè la majoria s'estableixen a Barcelona. Molts parlen a les entrevistes d'una mena d'enamorament. Van conèixer de Barcelona o bé venint com a turistes o bé venint a visitar, doncs, per exemple, amics seus que estudiaven aquí. Llavors, és això, és un imaginari que també combina forces, com els dels llatinoamericans, el millor dels dos mons, i ells el que busquen és confirmar aquest imaginari i el rol que ells ocupen dintre d'aquest imaginari de cosmopolitisme, i és un imaginari que funciona bàsicament en anglès i en castellà. I ells volen confirmar-lo perquè si se'ls espatlla l'imaginari, això vol dir haver de capitalitzar-se més lingüísticament, haver d'adoptar més recursos lingüístics i fer l'esforç en temps i a vegades en diners que implica, en aquest cas, doncs, haver de parlar català. Per tant, els interessa fer prevaldre el valor dels seus recursos lingüístics. En aquest cas, a diferència, per exemple, dels africans i els asiàtics, poden triar l'entorn social per on circulen. Però cal trencar les inèrcies. Molts deien a les entrevistes jo, és que acabo vivint en un món d'estrangers. No? Jo soc professor en una acadèmia d'anglès i els meus companys de pis doncs, també potser no són anglesos, però hi parlo en anglès i m'acabo movent en un entorn doncs, bàsicament d'expatriats. Quina és la diferència entre els africans i els asiàtics i els europeus i els australians? És que els europeus i els australians ho tenen molt més fàcil per trencar aquestes inèrcies, per entrar en cercles de socialització amb autòctons, si és que volen, que no tots volen. Llavors, el català, en tots els casos, o sigui, de les poques coses que tenen en comú tots aquests tres perfils, és que el català es percep i és, no és només una qüestió, diguem-ne, mental, sinó que és un element de descapitalització. En el cas dels que parlen castellà, dels llatinoamericans, per què? Perquè es troben que arriben, posarem aquí, arriben aquí i, clar, ells tenen els mateixos recursos lingüístics que en el seu país d'origen, el castellà en aquest cas. Però què passa? Que aquí, en el context sociolingüístic de Catalunya, aquest recurs perd valor, per què? Per la competència amb el català. El castellà és un recurs que és universal, que el té tothom, que no té cap mena de valor afegit, que es dona per descomptat. Aquí, aquest valor afegit l'aporta el català. Per tant, et trobes que amb els teus mateixos recursos, aquí estàs descapitalitzat. I aquesta descapitalització lingüística, en aquest cas, comporta també una descapitalització social i pot comportar una descapitalització econòmica i simbòlica. En el cas dels que no parlen castellà,
clar, el castellà els hi ha costat molt d'adquirir-lo, molt de temps, molt d'esforç, diners, i llavors diuen, ostres, ara que per fi parlava castellà, resulta que ara això no és suficient i m'hauré de tornar a capitalitzar lingüísticament. No? Alguns deien, és que no hi ha gaire idea del repte que és anar a viure a un país bilingüe, no? Que no has d'aprendre una llengua, sinó dues. Mirem aquí el cas de l'Ulisses. L'Ulisses és un exemple de que us deia, d'aquests perfils llatinoamericans que estan desclassats, que ocupen una posició social que ells consideren que no és la que els hi tocaria, tenint en compte la que tenien al país d'origen. Ell és nascut a Veneçuela, va sortir de Veneçuela en bona part per la inseguretat que es vivia al seu país, i és enginyer, però no treballa com a enginyer. Quan jo el vaig entrevistar, treballava amb una associació d'immigrants, doncs ajudant-los a tramitar doncs, qüestions de permís de residència, etc. I ell va dir, diu, lo que me pasó cuando llegué, diu, ah, bueno, se habla catalán, pero también se habla castellano, así que no pasa nada. Diu, con el tiempo te das cuenta que sí passa. Tens limitacions per circular socialment. O sea, tú puedes perder infinidad de ofertas laborales por no saber catalán, e incluso ofertas laborales cuyo requisito determinante es el catalán como idioma, cuando no debería serlo. És, jo soc enginyer, jo vull treballar com a enginyer. No, en aquest cas, és això, el català m'impedeix doncs això, capitalitzar-me econòmicament i socialment. Aquí hi ha un conflicte entre les necessitats que ells perceben com a necessitats burocràtiques, o sigui, això per ofertes de feina, tota la política lingüística, per exemple, de les institucions catalanes, ells això ho perceben com un requisit burocràtic, però que xoca amb la necessitat que tenen del català en el seu dia a dia. I aquí hi ha una tensió entre les llengües en què les institucions catalanes volen que inverteixin els nouvinguts, el català, bàsicament, i les llengües en les quals volen invertir els nouvinguts, especialment si no tenen el castellà com a primera llengua, que és no, jo el que vull aprendre és el castellà, perquè és el que em permet fer el meu dia a dia. Què passa? Que el català, quan el necessiten molt. És a dir, en el seu dia a dia no el parlen, bàsicament, però sí que, clar, se'l troben doncs, això, en entrevistes de feina, en ofertes laborals, en reunions de pares a l'escola, en reunions amb pares, en el cas dels que són, per exemple, professors en acadèmies d'idiomes. Per tant, es produeix aquest desajust entre el que ells perceben les necessitats quotidianes i les limitacions que la pràctica els hi comporta per circular socialment. Els marcs ideològics, això vaja, ho explicarem així d'una pinzellada i podríem fer un curs només sobre això, però aquí ho explicarem molt ràpid. Les ideologies predominants són, abans ho comentaven els altres ponents, la ideologia lingüística de l'estat-nació com a estructura legitimadora de les jerarquies entre llengües. És a dir, jo venia a Espanya, no? Jo vinc a Espanya i a Espanya es parla castellà. La idea aquesta d'un país, una llengua. Hi havia gent que deia, no, jo no he après català ni el penso aprendre perquè Catalunya no és independent. Diu, el dia que Catalunya sigui independent, llavors sí que m'hauré de posar sota les regles. I una de les conseqüències és que no reconeixen la capacitat de regimentació, la capacitat coercitiva de les institucions catalanes, perquè, diguéssim, ideològicament no els hi atribueixen la legitimitat d'un estat. I això és un problema a l'hora d'aplicar polítiques. Si tens poques eines coercitives, no tens les eines coercitives d'un estat, i a més, els que intentes aplicar no te les reconeixen els que han de ser receptors d'aquesta política lingüística, doncs tens un problema. I, a més, també, i a més, és una tendència que va a més, aquestes ideologies que són conseqüència de la globalització de tall neoliberal. La idea aquesta del lliure mercat lingüístic, llibertat de tria, qui és el govern, i encara més el govern regional per dir-me com he de parlar, aquest economicisme, aquestes les llengües han de ser útils, han de ser rendibles econòmicament, i aquesta idea de cosmopolitisme banal, el fet d'obviar les jerarquies entre llengües, sabem que no és igual viure a Barcelona parlant només castellà que parlant només català o que parlant només urdú, per exemple, les obvien. Llavors també és, hi ha com un gust, no? Una mena de gust per viure en aquest entorn que es llegeix, no? Que és com a cosmopolita i com a divers, sempre que això no impliqui haver-se de diversificar ells mateixos, és a dir, haver d'aprendre noves llengües. És diversitat sí, però per als altres. És una mica, sabeu tot el que deia, per exemple, Lluís Vicent Aracil sobre el bilingüisme, no? Que els que s'han de bilingüitzar sempre són els que parlen la llengua minoritzada, doncs en aquest cas seria una mica una transposició d'això en el context actual, no? De
m'agrada la diversitat mentre no representi per mi cap canvi de comportament ni haver d'adquirir nous recursos lingüístics. I llavors hi ha la qüestió del desarrelament, també. Per nosaltres, quan fem política lingüística, hi apel·lem molt a aquest argument de l'arrelament. Per què? Perquè fem la política lingüística des de la perspectiva catalanoparlant. Però per una part de la gent, per exemple, en el cas dels africans i els asiàtics, en alguns casos el seu objectiu no és quedar-se a Catalunya, a diferència, per exemple, de la immigració espanyola del segle XX. El seu objectiu és anar-se'n, per exemple, cap a Bèlgica o cap a França o cap a Anglaterra. Per què? Perquè és normal, és on tenen la família. Legítimament, el que volen és anar-se a trobar amb els seus familiars. I en el cas dels europeus i els australians, coneixeu, suposo, la idea, no? Doncs de nòmada digital, no? Vull dir que no tenen cap intenció d'arrelar a Catalunya perquè no saben si l'any que ve viuran a Barcelona, a Lisboa o a Berlín. Per tant, hi ha també aquí aquest desajust. I es produeix aquest cercle. Tenen poca competència en català, per tant, freqüenten entorns en què pràcticament no es parla i llavors, clar, les converses que tenen en aquests entorns confirmen els seus propis prejudicis ideològics, no? De que el català no el parla ningú, no, clar, en el teu entorn no, el català el parla poca gent, és una llengua només pels locals, te l'imposen des de les institucions catalanes, els catalans són excloents, tancats, etc., que és una idea que està viva i circula i està establerta. I llavors, clar, si tu penses això i tota la gent del teu voltant et confirma que els teus pensaments són correctes, doncs, evidentment, no acabes adoptant la llengua, eh? I és un cercle que es retroalimenta. Tenint en compte això, qui vol adoptar el català? Qui aspira a capitalitzar-se econòmicament, socialment o simbòlicament i no té recursos alternatius per mobilitzar. Què vol dir això, traduït? Algú que, per exemple, vol millorar la feina que té. Hi ha gent que vol millorar la feina que té, no sé, doncs, un metge, m'imagino, però té molts recursos alternatius per mobilitzar. Té una xarxa de relacions socials amb altres metges que potser li diran doncs, una bona oferta amb una clínica privada. O té uns recursos simbòlics doncs, del prestigi acadèmic que pugui tenir. En aquest cas, segurament el català no li caldrà, perquè té altres recursos per mobilitzar. En canvi, hi ha gent que sí que vol experimentar processos de mobilitat ascendent, però no té recursos alternatius per mobilitzar. I és en aquest cas quan el català té aquest rol, de quan es parlava a vegades dels anys 90, no? De l'ascensor social, encara funciona. El que passa és que és més complicat d'agafar perquè també tenim tots plegats, també els catalanoparlants, menys probabilitats d'experimentar processos de mobilitat social ascendent que en els anys doncs, 70, 80, 90. Llavors, ens hem de preguntar, tothom hi té el mateix accés? No, eh? Ja us ho responc jo, no? Aquí és una diapositiva que jo la poso sovint perquè crec que resumeix, si m'heu vist a vegades parlant en altres llocs, i aquesta la poso sovint perquè resumeix molt bé moltes coses. És el cas de la Sumana, que és una noia que va arribar a Barcelona, en un barri poc catalanoparlant, amb 13 anys, procedent de l'Índia. Jo la vaig entrevistar quan tenia 18 anys i era estudiant de batxillerat. Els seus pares treballen, o treballaven en aquell moment, rentant plats en un restaurant i la seva aspiració era estudiar infermeria, per tant, experimentar un procés de mobilitat social ascendent. Jo amb ella la vaig captar, la vaig conèixer com a participant quan s'havia apuntat a cursos, a classes extra de català, més enllà del que podia rebre a l'escola, en una escola oficial d'idiomes. Per què? Perquè, com que ara veurem, no domina bé el català, però és que el castellà tampoc, clar, ella es volia capitalitzar en català per seguir bé les classes, per començar. Mirem què en deia la Sumana. Quan va arribar, diu, solo és 6 meses a l'aula d'acollida. Només va estar 6 mesos a l'aula d'acollida. I després m'han dit que tu sí podies, tu has, no sé, has aprendit català. Vols estudiar en segon d'ESO? Només dijo esto, els mestres, eh? Només dijo esto i ja està. Diu, ja me... No sé, diu, jo ja és veritat que no puc perquè no he aprendit molt. En 6 mesos no havia tingut temps d'aprendre ni català ni castellà. I diu, la gente, al seu entorn, la gente no habla. Diu, no, és que estudiava, quan estudiava a l'IES del seu barri, no habla, solo habla hindi i punjabi. No habla ni català ni castellano perquè no hi ha alumnos de catalans d'estos països. Solo extranjeros, diu, que jo no hablo en 5 anys ni espanyol ni català, però alumnos, diu, solo de Índia o de Pakistán o de Índia o de Bangladesh solo. I en patio també parla eso, solo hindi. Me gustaría poder hablar con otras personas que parlen català o castellano, però no tengo ninguna. Aquí és un exemple de com entrem en un cercle de descapitalització
lingüística, social, econòmica i simbòlica. Ella està descapitalitzada lingüísticament respecte al país d'origen. Ella m'explicava, diu, a l'Índia parlava molt bé l'anglès. És Polònia anglesa. Diu, ara he perdut l'anglès. Diu, i quan vaig sortir de l'aula d'acollida, més o menys parlava català. Què em va passar? Que havia après català, que la resta de companys, la llengua franca era el castellà o les llengües que ell ens diu, l'hindi, el punjabi, etc. Diu, i ara no parla ni una ni dues. No? Diu, que jo parlava moltes llengües i ara no en parlo cap. No? Per tant, normalment el que passa és que qui més necessitat té del català per experimentar aquests processos de mobilitat social ascendent és qui més difícil hi té l'accés. Ara veurem l'altra cara de la moneda, que és de la Rachel. És de la Rachel, que té 35 anys, és nascuda a Anglaterra i és professora d'anglès. Veieu aquí, eh? I diu, cuando empecé a hacer las clases de canto, que hablaban en castellano para mí, porque éramos un grupo de tres y la profe, o sigui, ja assumeix que tot el grup ha de canviar el castellà per ella. Diu, hablaban en castellano para mí, pero a veces sin querer, hablaba en catalán. Y entonces, como ya tenía el nivel de castellano, les jerarquies, ella el que volia era aprendre castellà, como ya tenía el nivel de castellano, tenía como energía y ganas para aprender un poco de catalán. Si tinc temps, llavors, i ganes, ja aprendré català. Fue como escuchando, això, millor significa mejor, vale, cosas así, ¿no? Diu, entonces empecé con el Parlacat en casa. Hice como un curso básico y estaba muy animada a hacer algo por las mañanas. Y con Mireia hice un intercambio catalán-inglés y súper divertido, lo pasamos súper bien. En aquest cas, aquí hi ha diferents coses interessants. En primer lloc, que aquests prejudicis ideològics es matisen, no és que canviïn de la nit al dia, però sí que es matisen quan què? Quan entra en entorns catalanoparlants. Per què? Perquè això li proporciona un accés al codi, al català, vale, millor significa mejor, no? O sigui, veuen que no és que parlin català per molestar o com un codi intern, no? I que a més doncs no és una llengua tan difícil, i igual d'important, tenen accés a les perspectives catalanoparlants sobre les dinàmiques sociolingüístiques, no? Dius, ostres, doncs potser sí que aquests es queixen perquè resulta que són els que parlen la llengua històrica local d'aquí i estan en desavantatge respecte al castellà. El que passa és que el fet de doncs això, tenir aquests matisos en qüestions ideològiques no implica que acabin adoptant la llengua, és només això, un matís des d'un punt de vista ideològic. Però la Rachel, en realitat, no sé com va acabar el curs amb el Parlacat, però no ens enganyem, no necessita el català. Per què? Perquè ja té una bona feina com a professora d'anglès i té molts recursos simbòlics, és una expatriada a Barcelona i té una xarxa de relacions socials amb la qual ella se sent còmoda. Havia parlat una mica també de regimentació, però això ens ho saltarem, en podem parlar després, o sigui, de fins a quin punt diferents perfils de catalanoparlants és el mateix. Es poden saltar la regimentació lingüística de la Generalitat en funció dels recursos que tenen. Després, si voleu, hi podem tornar en el moment del torn de paraula. Però m'agradaria acabar amb això, amb alguns elements per a la reflexió. Jo, el Peter Kraus, el ponent anterior, ho havia posat en forma d'afirmació. Jo ho poso en forma de preguntes, però ja veureu que es dialoguen una mica, que en alguns casos coincideixen. Jo em pregunto, després de fer aquesta recerca, com s'ha d'enfocar la sociolingüística i la política lingüística quan l'enfocament de l'etapa de la normalització ha perdut vigència? Què ens trobàvem als anys 80 i 90? Que hi havia dos grans grups lingüístics, els que parlaven en català i els que parlaven en castellà, que són dos grups per començar propers lingüísticament, tots parlem llengües romàniques, i això només són dos. Ara ens trobem això, que hi ha aquesta diversitat complexa o aquesta superdiversitat, com anomena Bertolt Brecht, no? O sigui, és molt més complex de gestionar des d'un punt de vista de la política lingüística. Ens trobem també, que el que deia, o sigui, com que els anys 70, 80, 90 sí que hi havia hagut la crisi del petroli l'any 73, però encara s'arrossegaven els beneficis o diguem-ne, les conseqüències econòmiques del desarrollismo, no? Els anys 60, en què el PIB pujava un 7 i un 8% cada any, què passa? Les persones que van entrar a la piràmide social per baix, la immigració espanyola, van tenir oportunitats de mobilitat social ascendent. Ara, si el model econòmic no dona aquestes possibilitats de mobilitat social ascendent, és a dir, si tu tens pocs números per entendre'ns que vas devenint classe mitjana, si vens de baix, no et surt a compte invertir en comportaments de classe mitjana.
I parlar català es percep encara socialment com un comportament de classe mitjana, però clar, si no hi aspires, evidentment, no l'acabaràs parlant. I, finalment, en aquell moment encara hi havia molt la idea del franquisme, no? Que s'havia de reparar un greuge històric i una repressió molt explícita cap al català. Ara aquesta idea ja no hi és. La visió és completament sincrònica de les dinàmiques sociolingüístiques. Per tant, aquí tenim un repte. Em pregunto també si coneixem prou profundament els processos politico-econòmics i socials de la globalització i els seus efectes en els individus. Ja us dic que no, ens falta molta recerca sociolingüística, sí, tenim molta feina i, a més, una feina acumulada d'anys i som molt poca gent fent-la. Per tant, necessitem aquestes estructures que permetin crear planter de sociolingüistes i que hi hagi molt més gent pensant sobre aquests temes perquè ens hi juguem la llengua. Qui dissenya i desplega la política lingüística i de foment del català? Des de quina perspectiva i des de quins interessos? Doncs, bàsicament, segurament, jo diria que un 95% dels que som aquí tenim el català com a llengua inicial. És normal que ho fem des de la nostra perspectiva i que ens preocupi més a nosaltres perquè som els que patim aquests efectes, en el nostre benestar lingüístic en el dia a dia. Però, clar, és important saber que els destinataris potser tenen altres interessos i que hauríem, doncs, també de, com a mínim, de tenir-los en compte. Quin és actualment el valor del català? Aquests arguments que vam fer servir per a la normalització doncs sembla que no acaben de funcionar. Com podem incrementar-lo? I, finalment, com podem garantir un accés universal al català? Aquest accés universal, penso en el cas de la Sumana, va molt més enllà de l'escola o dels cursos de català per adults. Implica trobar espais no jerarquitzats en què convisquin catalanoparlants d'origen i persones doncs, que encara no el parlen però que el volen aprendre. És com construïm aquests espais no jerarquitzats de convivència. Després, si voleu, ho podem ampliar. Gràcies. Moltes gràcies, Marina, per la teva presentació tan interessant i amb aquestes preguntes que ens has deixat que després podrem reprendre i, sobretot, perquè t'has ajustat amb exactitud el temps. Llavors, ara donem la paraula a James Hawkey, ho dic bé? Sí. Molt bé, James és doctor en Filologia Catalana per la Universitat de Londres i professor titular al Departament d'Estudis Hispànics, Portuguesos i Llatinoamericans de la Universitat de Bristol des del 2014. Allà imparteix docència en fonètica, fonologia i sociolingüística. Anteriorment va ser professor de fonologia anglesa a la Universitat de la Sorbona Nova a París. És autor del llibre Language Attitudes and Minority Rights, The Case of Catalan in France, i de nombrosos articles en revistes acadèmiques com Journal of Sociolinguistics, Treballs de Sociolingüística Catalana, Journal of Multilingual and Multicultural Development i Journal of French Language Studies. Doncs amb aquesta presentació donem pas al James. Endavant, gràcies. Moltes gràcies, Ona. Se'm sent? Sí? Perfecte. Doncs moltes gràcies a tothom d'haver vingut. Vull agrair vosaltres, primer de tot, per haver vingut, també a l'Escola d'Administració Pública de Catalunya i la Revista de Llengua i Dret, també, per haver organitzat aquest dia, i també als meus ponents, tots els altres ponents, per haver fet ponències tan suggerents, interessants, i ja veurem que hi ha moltes coses, que tenim moltes coses en comú. Doncs tindrem un debat molt interessant després, esperem. I també vull agrair a la meva col·laboradora, la Christine Hona, volia fer-ho amb accent català, però la Christine Hona, de la Universitat de Sheffield, perquè tot el que faig aquí surt d'un projecte col·laboratiu, comparatiu. Doncs vull agrair també a la meva col·laboradora. Doncs sí, avui us parlaré d'un altre context, d'una altra situació, que és la situació a Andorra, i us parlaré precisament de la política lingüística i les experiències amb el català de les persones migrades a Andorra. Doncs parlarem una mica del contingut de la presentació,
Encara tinc una idea d'un article que encara queda per escriure, que es diu La política lingüística i les experiències de les persones migrades, una anàlisi comparativa de les situacions a Andorra i a Catalunya, que és alguna cosa que voldria enviar a Llengua i Dret, precisament. Doncs, però, clar, és un article que encara queda per escriure. Doncs us presentaré una mica, una mica del contingut de l'article, i l'article, en teoria, hauria de parlar de les polítiques lingüístiques a Andorra, les polítiques de migració també a Andorra, també la noció d'ambigüitat estratègica, que és alguna cosa que amb la Cristina avancem, que vam publicar un article al The Journal of Language Policy l'any passat. Doncs parlaré una mica, parlaré breument d'això més endavant. I també vull parlar del viscut, és com es diu, sobretot a Andorra, diuen molt el meu viscut, les experiències de les persones migrades a Andorra. I també l'article haurà de fer una comparació amb Catalunya. La cosa és que avui només parlarem d'aquestes seccions indicades aquí, és a dir, només parlaré d'Andorra, però veurem que tot el que diré es dialoga molt amb el que acaba de dir la Marina, sobretot pel que fa a persones migrades. Ai, és que no estic fent... Ah, què he de fer, doncs? Sí, ha desaparegut. No, sóc jo amb això. Doncs si no, ens canviem de lloc. Sí, però no sé com s'avança. Ah, ara sí, funciona. Molt bé. Doncs, aquestes seccions d'aquí. Molt bé, doncs sí, parlaré de les polítiques lingüístiques a Andorra, les polítiques de migració a Andorra, la noció d'ambigüitat estratègica, i us presentaré unes dades d'unes entrevistes que vaig fer amb persones a Andorra. No faré la comparació amb Catalunya, però com acabo de dir, amb la Marina podrem parlar una mica de com es dialoguen els nostres projectes. Doncs, i tampoc treuré gaires conclusions sòlides, diguem-ne, perquè parlarem de tot això més endavant. És més aviat, com acabo de dir, és un article que encara queda per escriure, doncs són les primeres fases de tota la recerca, doncs podrem parlar-ne de tot això tots junts i així en podré treure conclusions més sòlides. Doncs això és. Doncs primer de tot, us presentaré una mica el context, és a dir, Andorra. Avui és una mica, és un luxe per mi, perquè normalment quan faig presentacions de recerca, primer faig presentacions en anglès amb persones que ni saben on es parla català i què és la llengua catalana, tot això, doncs no he de presentar el context en tants detalls, però el context andorrà presentaré amb una mica de detall, perquè no sé si tothom, bueno, és perquè tothom tingui el context necessari. Doncs, com ja ho sabeu, és un espai molt petit, és un país molt petit. Doncs aquí tenim una superfície de 468 quilòmetres quadrats, però tota la població és del voltant de 80.000 persones, tota la població viu a un espai encara més reduït. Doncs no sé si es pot veure aquí al mapa, que tots els nuclis urbans al país es troben aquí en forma d'Y, una mica, no? I és perquè la resta del territori és muntanyosa i no s'hi pot viure. Doncs parlem d'un espai molt i molt reduïda amb una densitat de població bastant alta, perquè tenim 80.000 persones en un espai bastant reduït. I parlaré concretament de la població immigrada al país, de la situació de persones migrades a Andorra. Hi ha moltes estadístiques sobre la quantitat de persones migrades a Andorra i aquestes estadístiques canvien cada any. Aquí tinc unes xifres del 2018 on posa que un 65% dels residents a Andorra són migrants, són nascuts a l'estranger. Jo diria que és una xifra una mica alta, però més de 50% seguríssim. I aquí tenim, també són percentatges dels residents total, de la població total. Tenim aquí un 32% de persones que venen d'Espanya, que siguin de territoris de parla catalana o no, i un 14% de Portugal.
Doncs això vol dir, i això ho veurem també més endavant, que Andorra, si comparem Andorra amb altres països, tenim un panorama migratori, diguem-ne, bastant homogeni, bastant limitat. És a dir, moltes persones, la gran majoria dels migrants, venen o d'Espanya o de Portugal. Doncs no tenim la mateixa diversitat de població que veiem en altres llocs, com per exemple Barcelona o altres casos com Luxemburg, que bueno, parlaré d'això més endavant. Doncs tenim una presència molt forta de l'immigració a Andorra. Pel que fa a la llengua oficial, és alguna cosa que potser ja ho sabeu, que a Andorra no hi ha cap llengua cooficial, la llengua oficial és el català i prou. Però és una mica més complex, és una mica més complicat que tot això i d'això en parlaré també una mica més endavant. I els coneixements lingüístics, tinc aquí uns resultats d'una enquesta feta per l'empresa de telefonia Andorra Telecom, Andorra fa una dècada més o menys, sobre el nivell del coneixement en cada llengua. I el que tenim aquí són les respostes mitjanes pel que fa a cada llengua. I encara que el català sigui l'única llengua oficial al país, la llengua amb més competència, diguem-ne, és el castellà. Doncs el castellà és una llengua que es fa servir com a llengua franca entre grups diferents i, clar, moltes persones, com acabo de dir, hi ha moltes persones migrades a Andorra que no s'han escolaritzat al país, que van créixer fora del país, doncs per això venen a Andorra i el castellà s'utilitza molt sovint com a llengua franca entre grups. També tenim una xifra aquí sobre el francès, amb un nivell així mitjà de coneixement general per part de la població a Andorra. I això és molt interessant perquè, clar, el francès és una llengua que s'utilitza a dos dels tres sistemes educatius a Andorra. És que hi ha tres sistemes educatius dins del mateix país. I el francès és la llengua és una llengua del sistema escolar dins del país d'Andorra. Però alguna cosa que és molt interessant, clar, és que tenim un nivell bastant baix de competència general i això també és precisament perquè la majoria de persones a Andorra es van escolaritzar fora del país, és a dir, o a Espanya o a Portugal. Doncs això vol dir que el francès, i parlarem d'això també una mica més endavant, el francès té una presència i un pes històric i cultural bastant fort, diguem-ne, però és una llengua que es parla relativament poc i que se sent poquíssim als carrers d'Andorra la Vella, per exemple. Doncs és una mica el context. També voldria parlar una mica de la població, perquè hi ha hagut una expansió, una explosió de població molt interessant i molt important a Andorra, que es va començar a la dècada del 1960. Doncs no sé si veieu aquí, però aquí a 1960 a Andorra hi havia 8.392 persones, això és. Doncs hi havia 8.000 persones a l'any 1960, llavors a l'any 1970 19.000 més o menys, 35.000 més o menys en 1990, 54.000 al 1990 i endavant. Doncs, és a dir, hem vist una expansió de la població bastant important en els últims 60 anys. Doncs sí, a la dècada dels 60 hi ha hagut un increment de 12.153 persones al llarg de la dècada. És un increment d'un 270% al llarg de la dècada. En les dues dècades següents, aquesta tendència, aquest creixement, continua també a passos de gegant, amb un creixement d'un 181% als 70 i encara d'un 154% als 80. I durant aquest període, la majoria de nouvinguts venen d'Espanya, però augmenta també el número de portuguesos de manera significativa a la dècada del 1980. I per bé que molta migració portuguesa a Andorra sigui de temporada i encara sigui de temporada, i és a dir, transitòria, alguns dels primers immigrants van decidir quedar-se al país de manera més definitiva i, per tant, els fills d'aquestes persones ara són adults crescuts a Andorra, siguin de nacionalitat andorrana, portuguesa o altra. Això és un tema que volia comentar també, una coseta que només volia esmentar, el tema de la nacionalitat a Andorra. A Andorra no es permet, per raons fiscals, no es permet la doble nacionalitat.
i si vols nacionalitat andorrana has de viure-hi durant 20 anys i has de renunciar a totes les altres nacionalitats que tens. I Andorra no forma part de la Unió Europea. I jo sé com és de dur tenir un passaport que no forma part de la Unió Europea, que sóc britànic. Doncs això vol dir que el passaport andorrà, tant com el passaport britànic que tinc jo, no és gaire atractiu. Hi ha moltes persones a Andorra, nascudes a Andorra, tota la vida a Andorra, que han decidit tenir el passaport portuguès o espanyol, fins i tot el dels pares. Doncs bé, això és una mica el context pel que fa a la situació demogràfica al país. Voldria també comentar una mica les polítiques lingüístiques importants a Andorra. Doncs comencem amb la Constitució del país. Doncs a la Constitució de 1993 posa la llengua oficial de l'Estat és el català. I prou, i ja està. Doncs hi ha una llengua oficial al país, és el català, però ja veurem que la realitat és una mica més complicada que tot això. Hi ha dues polítiques lingüístiques importants, diria, al país, hi ha molts més també, però les dues polítiques més importants, jo diria, són la Llei d'Ordenació d'Ús de la Llengua Oficial de 1999 i el Reglament d'Ús de la Llengua Oficial en Organismes Públics de 2005. I aquestes lleis, aquestes polítiques, descriuen una mica de la realitat de què vol dir tenir una llengua oficial, que aquesta llengua sigui el català, com es viu aquesta realitat. I això és sempre el que m'ha interessat a mi dins de la política lingüística, és com es viu aquest tipus de política. Doncs aquí us explicaré una mica el que tindrem aquestes lleis, i això també ens ajudarà més endavant quan parlem una mica de les entrevistes que vaig fer. Doncs a la Llei d'Ordenació d'Ús veiem aquí que tenim una situació de veïnatge amb dues llengües de gran abast demogràfic, la tradició de l'ensenyament a Andorra en aquestes dues llengües, la incidència dels mitjans de comunicació de masses i la forta immigració. Tot això poden arribar a posar en perill la vitalitat de la nostra llengua. El que veiem aquí, que és molt interessant, és que l'única llengua que s'esmenta explícitament és el català. En aquest document podeu trobar la paraula català per tot arreu, però castellà no s'hi troba enlloc. Francès, portuguès, tampoc. El que tenim aquí, una situació de veïnatge amb dues llengües de gran abast demogràfic. Hauríem pogut dir el francès i el castellà, però no ho han fet de forma explícita, però queda molt i molt clar, però de forma explícita això no s'ha fet. També aquí tenim la forta immigració al país, que seria el castellà i el portuguès, però tampoc es diu de forma explícita, que tot això és molt interessant. Això és a l'exposició de motius del document. Doncs uns anys després va sortir el reglament d'ús. També es parla de raons de veïnatge, de presència de treballadors estrangers, d'afluència de turistes i visitants al país, i per això no és estrany l'ús de més d'una llengua, que clar, Andorra és un país totalment multilingüe, encara que el català sigui l'única llengua oficial. En aquest document tampoc es troba els noms de les altres llengües, només podeu trobar el català mencionat de forma explícita. Aquí tenim també una descripció d'una situació possible, que és una mica el que hem tingut una pregunta sobre això també, sobre què es fa a l'hora de treballar si l'altra persona afirma no entendre la llengua. Doncs tenim la descripció d'aquesta situació aquí. Doncs aquí tenim: en les comunicacions orals, tot treballador d'un organisme públic, quan està de servei, s'ha d'adreçar en català a l'administrat, independentment de la ciutadania de l'administrat i de la llengua amb què l'administrat se li adreci. Si l'administrat afirma que no entén la llengua catalana, el treballador de l'organisme públic pot adreçar-se-li en la llengua de l'administrat o una altra llengua que aquest entengui, suposem el castellà. Però això, aquí també tenim aquesta descripció de què s'hauria de fer en situacions on a l'administració pública, on l'única llengua oficial és el català, què es fa si arriba una persona sense parlar la llengua. I és aquest tipus de marge de maniobra que m'interessa molt també a les meves recerques, que tenim polítiques lingüístiques molt explícites, diguem-ne, bueno, explícites pel que fa al català, però tenim polítiques lingüístiques molt explícites, pel que m'interessa a mi és què fem a l'hora de viure, a l'hora d'aplicar
aquest tipus de projecte, aquest tipus de legislació. Doncs, sí. Doncs també tenim unes polítiques de migració al país. Al país, només volia esmentar molt breument unes polítiques de migració al país. Tenim uns convenis molt importants. Doncs hi ha el conveni, per exemple, entre Andorra, Espanya i França del 2001. I tenint en compte la situació geogràfica particular del Principat d'Andorra, és una situació geogràfica bastant particular, ser tan petit entre dos països, i els lligams històrics entre els tres estats i les relacions existents heretades de la història, etc, etc, etc. Doncs la relació amb l'estat espanyol i l'estat francès són unes relacions molt importants pel govern andorrà. Això ho vam veure fa uns quants anys, el 2017, amb unes declaracions de l'estat andorrà també, pel que fa tot el que passava el 2017. La relació entre Andorra i l'estat espanyol és bastant important. Doncs es parla també de la importància d'aquests lligams entre Andorra i no només Catalunya, sinó Espanya també. També hi va haver un conveni el 2017 entre Andorra i Portugal, però aquí es parla dels lligams creats, no dels lligams històrics, però els lligams creats, suposo que durant les dècades de migració, des dels anys 80, les dècades de migració portuguesa molt important al país. Doncs són uns fragments només de la política de migració. També volia presentar molt breument, perquè això ens ajudarà a l'hora de parlar una mica dels fragments de les entrevistes, la noció d'ambigüitat estratègica, perquè acabo de... ja he insinuat unes coses sobre el que m'interessa a mi és com s'aplica la política lingüística, i això és molt important per mi com a investigador, que m'interessa moltíssim la política lingüística, però el que m'interessa més és com es viu la política lingüística, com s'aplica la política lingüística a la vida real. Doncs la Christine i jo vam publicar aquest article l'any passat a la revista Language Policy, i aquí tenim un fragment que jo he traduït malament, suposo, de l'anglès cap al català. Normalment no tradueixo cap al català, doncs ho sento. Doncs en textos polítics, i és el problema és que jo vaig escriure l'original, doncs m'ho diu, perquè va ser molt difícil traduir això al català. Doncs en textos polítics, alguns elements claus es deixen sense especificar i, per tant, creen un grau d'ambigüitat que influeix sobre l'oficialitat de llengües petites. Doncs a Andorra, aquesta ambigüitat és el fet de no parlar explícitament d'altres llengües, és a dir, de dir tot sense dir el nom de les llengües, però així crear una possibilitat de marge de maniobra. Tot això ve d'un projecte comparatiu i a Luxemburg hi ha d'altres maneres de crear aquest tipus d'ambigüitat dins de les polítiques lingüístiques, però hi és. Doncs, i també jo sóc una persona que potser ha anat massa lluny, que jo penso que tot és política lingüística. Jo penso que tot el que fem és política lingüística. Cada decisió que prenem, cada cosa que diem, cada ideologia lingüística, jo crec que tot és política lingüística. Doncs he anat massa lluny, ho sé, però som-hi. Doncs, i jo aquí tinc un fragment de Barack Osianga, també traduït al català, ho sento, que diu: la política lingüística és un fenomen estratificat i multifacètic que es perpetua en el discurs i pel discurs. Això vol dir que tot el que fem és una manera de perpetuar, potser, o desafiar les polítiques lingüístiques vigents. Doncs és el que m'interessa a mi, com es viu l'ambigüitat estratègica. És a dir, és molt interessant com apliquem les polítiques lingüístiques dins de les nostres ideologies internes. Això és la governamentalitat de Foucault, això d'aplicar la política lingüística dins dels nostres caps. Això és molt interessant, però el que també m'interessa a mi és com apliquem les coses que no hi són, com apliquem aquesta ambigüitat. Doncs, això és alguna cosa que m'interessa moltíssim. Què fem per perpetuar la situació o fins i tot per desafiar la situació? Doncs ara vull parlar una mica d'unes entrevistes que vaig fer fa uns anys. No podré... com ho faig? Així. Doncs
No podré parlar gaire a tota la metodologia, però es tracta de fragments de 29 entrevistes fetes amb membres de la comunitat portuguesa a Andorra, que siguin migrants o que siguin fills de migrants. I tampoc entrem en detalls aquí pel que fa a l'aplicació de l'ambigüitat estratègica, perquè, com ja he dit, tot just acabo de començar l'anàlisi de les dades que veurem avui. Doncs sí, la presentació d'avui és més aviat un moment per parlar-ne i pensar en com es pot aplicar aquestes idees d'ambigüitat estratègica. Doncs parlaré primer del Dani, que és fill de dos progenitors portuguesos, nascut a Andorra. Doncs són fragments d'entrevistes que sí que vaig fer l'any 2018, però hi ha hagut una pandèmia entremig i no he pogut analitzar totes les dades que he fet. Doncs, a veure, aquí tenim. I tus padres, por ejemplo. Sí, sóc jo, Albert. I tus padres, por ejemplo. Porque tus padres llegaron aquí solo hablando portugués, me imagino. Entonces, se han esforzado muchísimo. Mi madre se apuntó incluso a cursos libres de catalán que se daban. Y mi padre, ¿y qué tal? ¿Cómo ha ido? Bien, bien. Ella se esfuerza un montón. Le hablan en catalán, ella habla catalán. Algunas cosas, como todos, nos equivocamos, pero cuando le hablan en catalán ella habla en catalán, atiende en catalán, escribe en catalán. Habla castellano, mi padre también. A mi padre le costó un poco más el tema catalán. Lo entiende perfectamente, pero es como, y lo entiendo, que le da vergüenza. De como nunca lo he hablado, me da cosa hablarlo. Y no, como que no se acaba arriesgando. Pero sabe hablarlo. A veces hablamos en casa y con cuatro cosas así lo habla y lo entiende perfectamente. Pero es como el francés. Lo entiende perfectamente, pero no lo habla. Pero castellano y todo sí, se integraron súper bien. Doncs aquí tenim, només voldria fer uns comentaris. Doncs aquí tenim, per exemple, sí, el català com a llengua d'integració al principi, no? Que tenim l'esforç de la mare d'haver anat a classes de català per integrar-se al país. Doncs tenim el català com a llengua d'integració, però alguna cosa que hi ha en comú amb el que ha dit la Marina són els obstacles pràctics també a l'hora d'aprendre la llengua. És a dir, els membres de la comunitat portuguesa, és una altra cosa que hauria de dir, la majoria dels portuguesos que són a Andorra hi van d'una forma transitòria, diria, és a dir, una temporada i prou. I també van allà per treballar dins de sectors molt determinats, diria. I això també hi ha una diferència important pel que fa al gènere. És a dir, els homes treballes a la construcció, les dones treballes als hotels. I prou, més o menys. Això caracteritza una mica les feines dels membres de la comunitat portuguesa. Sobretot quan arriben a Andorra. Si decideixen quedar-s'hi, potser canvien després de sector, però la majoria de portuguesos a Andorra treballen dins d'aquests sectors. I això vol dir que hi ha una feina intensa, no? Hi ha també una vida familiar, hi ha obstacles pràctics a l'hora d'aprendre la llengua catalana. És a dir, has d'anar-hi a guanyar-se la vida i llavors no tens temps per aprendre la llengua, potser. Doncs això és un aspecte interessant que sempre hem de tenir present quan parlem del català a Andorra, sobretot dins d'aquesta comunitat. També al final veiem el castellà com a vehicle d'integració, on posa castellano y todo sí, se integraron súper bien. Així que aquí també veiem que tenim la possibilitat, potser, d'integrar-se amb el castellà. No es tracta necessàriament d'una mena de bilingüisme, sinó amb el castellà i prou, ja és suficient per tenir un tipus d'integració dins de la societat andorrana o almenys dins de la comunitat portuguesa a Andorra, que això també és molt important. Doncs, és un exemple de... Només presento aquestes dades per fer-vos pensar una mica i també perquè parlem també d'una situació poc habitual, potser perquè no es pensa gaire en Andorra, doncs és la situació del Dani. I abans d'acabar també presentaré la situació de l'Anna, que l'Anna és una portuguesa nouvinguda, crec que ha marxat d'Andorra des de llavors, perquè vaig fer això el 2018 i ha marxat d'Andorra des de llavors, però és una portuguesa, doncs a dir, de llengua materna
només té el portuguès, i doncs, si són uns fragments de l'entrevista feta amb ella, doncs aquí tenim: es verdad que hay mucha gente aquí que solo te habla en catalán y hay gente mayor que ni español sabe hablar correctamente. Ah, no lo he hecho. Ah, ara sí, gràcies, gràcies. És que he de fer dues coses alhora. A veure, doncs, tot bé, comencem de nou. Gràcies. Es verdad que hay mucha gente aquí que solo te habla en catalán y hay gente mayor que ni español sabe hablar correctamente. Entonces, algunas personas, sobre todo, por ejemplo, señores de la limpieza y todo, como han convivido solo con gente que habla en catalán, han aprendido el catalán no por voluntad propia. Pero yo, con los andorranos, soy yo la cliente. Y yo convivo, en mi convivencia con andorranos, yo soy la cliente. Voy al banco, me hablan en catalán. Yo contesto en castellano y yo, como soy la cliente, ellos me hablan en castellano. Y voy lo que son a la migración, igual te hablan en catalán, tú contestas en castellano, te hablan en castellano. Nunca he sentido ese racismo. Doncs bé, uns fragments bastant interessants, diguem-ne. Doncs aquí al principi tenim unes altres maneres, potser, d'integrar-se lingüísticament, és a dir, l'aprenentatge per osmosi. Per part d'uns migrants de la comunitat portuguesa, perquè ella parla sobretot de la comunitat portuguesa. I també aquí veiem una situació que hi ha una la situació estratificada pel que fa al gènere, perquè són les dones que treballen amb famílies andorranes i no les homes. No els homes. Els homes treballen dins de la, sobretot del món de la construcció, on es parla el castellà i el portuguès, sobretot. Però aquest tipus de perfil, aquest tipus de persona de parla que conviu una mica amb persones andorranes que, segons ella, ni espanyol sabe hablar correctamente, són sobretot les dones. Que poden aprendre per osmosi. També, clar, el que veiem aquí, veiem molta resistència, no? Veiem moltíssima resistència. I també veiem una idea de el català pot ser la llengua d'integració, però el castellà seria la llengua de convivència o alguna cosa així, que és molt interessant tenir aquesta perspectiva. A veure, hi ha unes maneres d'expressar-se aquí el racisme lingüístic que jo no hi estic d'acord aquí amb aquest ús de la paraula, però hem d'acceptar també les connotacions classistes de la situació actual en què obstacles pràctics compliquen l'accés al català per determinades persones, sobretot per membres d'aquesta comunitat. Doncs, i també, clar, una altra cosa que no podré, bueno, que només vull esmentar molt breument, és la durada de les estades a Andorra, no? Moltes persones també són a Andorra de manera transitòria, només hi són durant 6 mesos o un any o el que sigui, doncs tenen poca intenció de què vol dir la integració en aquest tipus de situació. I també la mobilitat és un concepte molt important perquè per moltes persones Andorra és un lloc de pas, no? És a dir, vas a Andorra una temporada i llavors passa a un altre lloc. Doncs per això el castellà té un pes molt més important per a aquest tipus de persona que busca amb aquest perfil. Doncs sí, tot això és una mica un repàs de la situació que tenim a Andorra i, bueno, així, bueno, ho deixem aquí i podem parlar una mica entre tots, no? Però moltíssimes gràcies d'haver vingut i moltes gràcies per escoltar. Moltes gràcies. Molt bé, doncs, moltes gràcies, James, també per aquesta ponència que ens ha interessat a tots, no? Perquè és un territori que el tenim tan a prop i que tots coneixem, però que molt pocs de nosaltres l'hem pres com a objecte d'estudi, no? Llavors, és una perspectiva molt interessant. Doncs bé, ara donem pas a un torn obert de preguntes. Si ja n'hi ha, eh? Sí. Doncs molt bé, allà hi ha una intervenció. Hola, bon dia a tothom. Soc Emili Boix, soc director de Treballs de Sociolingüística Catalana, que és la germana de la revista Llengua i Dret. Jo crec que la revista Llengua i Dret és la germana gran
Jo sóc el germà petit, jo, la revista que intento dirigir, veient aquests 40 anys, no puc fer res més que reiterar la felicitació per aquesta llarga experiència. No puc arribar a llegir tots els números perquè hi ha tanta informació. Toni Milian, que no sé si es present aquí, sempre em deia que llegís la revista i no donava l'abast. No donava l'abast. Per tant, felicitats. Dit això, un comentari per la intervenció de la Marina. Quan va presentar la tesi, vaig córrer a demanar-li urgentment. No podia dormir sense llegir-la. I me la vaig llegir, la vaig devorar. Ara l'hauria de tornar a llegir amb calma. La vaig devorar en pantalla. Me la va enviar molt amablement. Per tant, el tema em va interessar. Ella planteja, ha fet un estudi molt aprofundit, m'ha semblat qualitatiu a fons, però vull fer un matís, un suggeriment a ella o a generacions més joves. Quan fa el mapa de la gent que no té el català com a llengua principal, el que ha anomenat no catalanoparlants, ha parlat de la generació que ha vingut de terres espanyoles, de la generació dels 50, dels 80, dins d'aquests sectors que no tenen el català com a seu, jo recordaria sempre, i no recorda, la població autòctona castellanitzada. Si vostès o vosaltres passegeu per Sant Gervasi, pel carrer Mandri, o tal, sentireu castellà. Jo crec que no hauria d'oblidar aquest sector, que és petit, pot ser quantitativament, però qualitativament és molt important. Solament penseu qui mana del grup periodístic més important de Catalunya, la família Godó. Que dic Godó i haig de dir Godó, perquè tenen el castellà. Per tant, és un recordatori d'una part d'un sector que potser sap el català, però no és la seva llengua, o no el parla. No és una crítica, és un recordatori d'un sector massa oblidat. Població autòctona castellanitzada, que hi és, hi és. Res més, era un suggeriment per a possibles futures recerques. Sí. Sobre Andorra, no, puc fer un comentari en el James i acabo, soc massa xerraire. Jo crec que Andorra, jo vaig fer un petit treball sobre secundària a Andorra fa molts anys, amb Jaume Ferràs, un sociòleg de la UB, i jo, una de les coses bé, que em va fer pensar quan vam encastar gent de secundària dels quatre sistemes escolars, dic quatre perquè hi ha el castellà, l'espanyol, el francès, l'andorrà i després hi ha el congregacional, és a dir, que segueix el sistema espanyol, però com que depèn de l'Església Catòlica, utilitza més el català que l'Institut espanyol. Jo que diria, jo parlaria de quatre sistemes. No, el meu comentari era, jo a Andorra em fa pensar en un terme que jo vaig utilitzar fa molts anys a la tesi, que en anglès era d'un noruec, de Barth, que parlava de les límits o fronteres etnolingüístiques, com et sents diferent, i deia ethnolinguistic boundaries, que ho dic malament, davant del James, el meu anglès és macarrònic. Doncs parlava, jo tinc la sensació que a causa del que ell ha comentat, de la provisionalitat de molta gent, especialment dels portuguesos, que hi són d'una manera transitòria, veuen l'altre grup lingüístic allunyat, és a dir, no hi ha espais d'intersecció, és a dir, i els ethnolinguistic boundaries, aquests límits, són molt forts. Trobo que és un concepte útil, útil per qualsevol contacte de llengües. La sensació que el grup el veus lluny, no hi tens cap motivació, i aquestes fronteres existeixen molt rígides a Andorra, els forasters i els del país, d'una manera molt clara. Res, felicitats per tant a la revista, això és el principal del que he dit. No sé qui agafava el micròfon. Sí, jo, sí, breument. Sí, Emili, hi vaig pensar en aquest perfil, però passa que no s'ajustaven a la definició que he donat, perquè les famílies doncs, de l'alta burgesia barcelonina, ells, com tu mateix dius en un article teu, ells tenen el recurs, ells tenen el català. El que passa és que no el mobilitzen, però el meu criteri, que era... és no catalanoparlant, qui no contesta en català si li parlen en aquella llengua, les famílies descatalanitzades, potser entre ells parlen en castellà, però saben parlar-lo, el català. Per tant, si jo fes la prova de si em parlen en català, ells a mi em parlarien en català. Llavors, és això, potser el que ens hem de preguntar és
perquè tenint aquest recurs no el mobilitzen. No? I això també passa fins i tot amb les famílies, ara, bueno, anava a dir, no direm noms, però no passarà, amb la família Fernández Díaz, per exemple, que ells venen, o sigui, la seva llengua és el castellà, però sí que els hi ha interessat adquirir el català com a recurs, perquè és un recurs recomanable de tenir si vol ser, per exemple, doncs, regidor a l'Ajuntament de Barcelona. Però què passa? Que els que tenen doncs el català com a primera llengua, ells tenen el recurs i el mobilitzen molt puntualment només si és necessari. Però sí que estic molt d'acord amb tu que hauríem d'aprofundir molt més en l'estudi dels comportaments i les ideologies lingüístiques de les classes altes, de fet, de tot Catalunya, però concretament de Barcelona. Hi ha un llibre que segur que coneixes, que és el del McDonough, que les bones famílies de Barcelona, no? Crec que es diu, que és molt interessant i parla molt de llengua. I jo crec que en aquesta línia hi hauríem d'aprofundir en la recerca per poder explicar bé quin ha estat el paper històric d'una part de la burgesia barcelonina respecte a la llengua. Hi ha un altre llibre que us recomano moltíssim, de Jaume Marfany, que es diu Nacionalisme espanyol i catalanitat, que explica precisament el paper de la burgesia durant els segles XIX i XX respecte a la llengua i respecte al país. Per tant, s'hi hauria d'aprofundir molt més, però en aquest cas jo no podia perquè no entraven dintre de la meva definició. Vols contestar? Sí. Doncs sí, efectivament, això dels sistemes educatius a Andorra és molt curiós perquè sempre diem que n'hi ha tres, però efectivament n'hi ha quatre. És a dir, com si fossin tres A i tres B, no? Perquè dins del camp del que diem són els sistemes espanyols, però en realitat són molt diferents, que hi ha el sistema congregacional que fa servir el català moltíssim i després hi ha les escoles que són les escoles espanyoles estrangeres, com les escoles que trobaries a Berlín, a Londres, com si a tot arreu, però a Andorra. Doncs sí, això és cert que dins d'aquest grup hi ha dos sistemes diferents. Una altra coseta, sí, pel que fa a les fronteres etnolingüístiques. Això també és molt interessant dins d'un espai molt reduït que hi ha fronteres, és a dir, hi ha fronteres entre grups que també fins i tot es veu a nivell, fins i tot es veu geogràficament dins d'un espai molt reduït. És a dir, hi ha zones on es parla determinades llengües més que d'altres i això és el que m'interessa, sobretot també bueno, a mi i al Juan Jiménez, amb qui estic treballant també en uns quants projectes, i ens interessa també aquesta noció de les fronteres internes, que no sé si podeu imaginar, però dins d'Andorra hi ha fronteres internes, és a dir, hi ha fronteres socials, lingüístiques, administratives, internes dins del país. I això és molt curiós que dins d'espais reduïts podem trobar com si fossin colònies encara més petites, saps? És molt com si fos enclaves encara més petites dins de fins i tot espais molt reduïts, que viatges... I això també té molt a veure amb la geografia del país, perquè, per exemple, tu vas a un lloc, a Andorra la Vella, i si tu puges al Pas de la Casa, que és, no sé, 10 quilòmetres, ni tan sols això, però has de pujar 1.000 metres. És a dir, hi ha diferències importants geogràfiques dins del mateix país tan petit, que també és que aquest aspecte de les fronteres etnolingüístiques, però també fins i tot geogràfiques internes, és molt interessant i molt curiós quan sigui a l'hora d'examinar la situació a Andorra. Doncs moltes gràcies. Molt bé. Doncs, si us sembla, donem pas a l'última pregunta i ja tancarem perquè anem amb una mica de retard. Endavant. Bé, més que una pregunta, un comentari molt ràpid que m'ha suggerit les dues ponències. Bé, soc Mercè Lorente, Universitat Pompeu Fabra, Institut d'Estudis Catalans, que és fonamentalment una cosa que heu apuntat indirectament tots dos, quan un dels elements claus també que jo veig en el que passa a Andorra o en les percepcions també és l'element econòmic. És a dir, les polítiques econòmiques no són un element auxiliar, sinó que són centrals en aquí. Perquè, clar, en el cas d'Andorra, el que m'ha sorprès sobretot és el model, el canvi de model de passar d'un país basat en el comerç fonamentalment a un país basat en el turisme exclusivament
I això té conseqüències en la qüestió de gènere, en la qüestió aquesta desaparició pública del francès, era inimaginable fa 30 anys a Andorra, no? I doncs, i en el cas també que hem vist dels obstacles, aquest és un element clau. I llavors crec que aquí encara també tenim molta feina a fer, bàsicament. Present al cap, i de vegades ho explico amb xerrades en què tinc una miqueta més de temps, el triangle entre llengua, sistema político-econòmic i concretament model econòmic, demografia i, molt important, ideologies lingüístiques hegemòniques. O sigui, és un cercle que també es retroalimenta. 100% d'acord. Això del canvi de sí, que Andorra sigui un país que es viu exclusivament del turisme, això és cert, i això té conseqüències, sí, molt importants pel que fa als sectors de treball, sí, fins i tot pel gènere, sí, com, sí, 100% d'acord. Sí. Molt bé, doncs, bé, sortirien moltes coses, no? Perquè queden aquí molts fils per tirar, que hem comentat aquest de les ideologies lingüístiques, el que ja ens deies tu al començament de contrastar, no, el cas d'Andorra amb altres casos, sí. Luxemburg, Catalunya... Sí. Que serien molt interessants, però tenim el temps que tenim i, per tant, doncs, ho deixem aquí i donem pas ja a l'última sessió d'aquesta jornada. Moltes gràcies de nou a tots. Gràcies a tu, Anna. Gràcies. Bé, encetem aquesta última activitat de la jornada que no podíem deixar de banda perquè, diguem, darrere de tota la temàtica de la jornada hi havia també la celebració dels 40 anys de la nostra publicació i, per tant, volíem tenir un espai de debat, de reflexió sobre quins són els assoliments de la revista i quins són els reptes pendents per a aquesta publicació que va néixer l'any 1983 i que, com s'ha dit sovint, i abans apuntava també el director de l'escola, aquesta revista del dret a la llengua i de la llengua del dret, per tant, aquests focus més en concret en el llenguatge administratiu i jurídic, en el dret lingüístic i en la política lingüística i la sociolingüística. Aleshores, anem una mica tard, intentarem anar ràpid, però deixeu-me dir per a començar que és un goig i és un privilegi, diguem, haver pogut reunir els tres anteriors directors de la revista en esta taula i que és, diguem, una mica inevitable sentir també una miqueta de vertigen, per haver de ser el responsable principal de, diguem, aquest llegat de 40 anys de revista i més si ho fem, com abans ha dit el director de l'escola, amb una neurona. Jo intento dedicar-li una mica més d'una neurona, però bé, la veritat és que és un repte i l'entomem amb il·lusió. Aleshores, us presento breument als nostres ponents. Són Carles Duarte i Montserrat, lingüista, primer director de la revista de Llengua i Dret, i de fet ha ocupat aquest càrrec, va ocupar aquest càrrec durant pràcticament la meitat de la trajectòria de la revista, entre 1983 i 2002. Antoni Milian i Massana, que és catedràtic de Dret Administratiu de la Universitat Autònoma, director de la revista entre 2002 i 2016, però és que abans havia format part del Consell de Redacció des de l'inici de la revista i va ser-ne secretari entre 1984 i 2002. Per tant, una llarguíssima trajectòria també al capdavant de la revista. Finalment, Eva Pons Parera, professora de Dret Constitucional de la Universitat de Barcelona i membre del Consell de Redacció des del 2009 i directora entre 2016 i 2022. He fet una cosa que em sap greu haver-los fet als nostres ponents, i és que teníem previst tres blocs d'intervenció i com que anem una mica tard els he demanat d'ajuntar-los en dos. Per tant, tindran una mica més de feina i els deixarem potser una miqueta més de marge. Però bé, tenim aquests dos blocs d'intervencions. El primer, més centrat en el context que van trobar quan van tomar la direcció de la revista de Llengua i Dret i una mica de balanç dels seus anys com a direcció. Els hem demanat en concret que ens diguin dues coses, un parell d'aspectes dels quals estiguen particularment satisfets i algun element que els quedés pendent i que no pogueren desenvolupar. Aleshores, començarem les intervencions en l'ordre que hem dit abans. Primer Carles Duarte, després Antoni Milian i finalment Eva Pons. Endavant. Molt bé, bon dia. Moltes gràcies, director de l'escola, director de la revista. La veritat és que fa molt de goig, no?, poder celebrar 40 anys
i de veure tot el que s'ha fet i del que es fa i veure la vitalitat amb què s'entoma el futur. L'escola va néixer, l'escola tal com la coneixem nosaltres, evidentment l'escola, qui ens ho recorda? Prat de la Riba, no? La força de les nostres idees la mesurarà el temps. Té una història molt antiga, però en qualsevol cas l'escola tal com la coneixem, de fet, va néixer al carrer Hèrcules. El carrer Hèrcules al costat de la plaça Sant Jaume. I la revista també. La revista va néixer l'any 1983 en aquell cau, en aquell espai reclòs on dirigia l'escola Josep Enric Revés. L'origen de l'escola, tampoc no cal entrar molt en detall, tot això té un procés de transició, aniríem massa enllà. Però en qualsevol cas, per què el 83 es crea la revista? L'any 83 és l'any que s'aprova la llei de normalització lingüística, i aquests dies ens ho recorden, és l'any en què es va crear TV3. Tot això lliga, tot això forma part del mateix moment fundacional. És un moment en què l'any 1980 Aina Moll esdevé la primera directora general de Política Lingüística, s'inicia tota una labor de normalització. El doctor Badia ja en parla, havien començat ja a la Universitat de Barcelona, però en qualsevol cas hi ha un treball molt important en el camp del llenguatge administratiu i del llenguatge jurídic, és d'establiment d'una normativa, d'establir uns criteris, i en el camp del dret, que alguns havien assistit a les reunions que fèiem a casa, allà a casa, a la notaria d'en Puigcelelles, debatent sobre aquestes qüestions, en Mirambell, etc. Hi ha una base a l'entorn de la qual tot això emergeix i cristal·litza amb la creació de la revista. En aquell moment teníem, a més, el Consell de Redacció Joan Coromines i teníem Antoni Maria Badia Margarit, van ser membres del primer Consell de Redacció de la revista. I, evidentment, en Puigcelelles, no cal dir-ho, no? I altres figures molt eminents d'aquell moment que ens ajuden a entendre, i Aina Moll, no cal dir-ho, evidentment, clar. En aquell context, pel que fa al llenguatge administratiu, que van demanar que intervingui específicament sobre això, es va crear conjuntament, treballava molt conjuntament la Direcció General de Política Lingüística i nosaltres, és a dir, Aina Moll, Isidor Marí, Marta Xirinacs, i nosaltres des de l'Escola d'Administració Pública vam crear un butlletí que es deia Llengua i Administració, però és evident que necessitàvem un fonament científic, no merament intuïcions, no? És que a mi m'agrada més això, m'agrada... No, estudiem a fons, i a partir d'aquí es van sistematitzar els estudis sobre la història del llenguatge jurídic, sobre els estudis sobre altres llenguatges administratius i jurídics d'altres països que poguessin servir com a model de referència, i clar, tot això va donar consistència i va permetre anar molt més enllà. Es van fixar criteris, es van fixar termes, i pel que fa a aspectes que per mi em sembla que són importants d'aquella època en relació amb la revista, l'organització precisament de jornades, que per cert aquesta, l'enhorabona, ha estat interessantíssima. Jornades en què participava, per exemple, el pare de l'actual director de la revista, i que... Sí, la Belí Flors, sí. I ho dic perquè per nosaltres va ser molt important que el que féssim no es fes només pensant en Catalunya. I es van fixar jornades, elements de debat on confluïen les persones que s'ocupaven de la normalització lingüística i de la fixació del llenguatge jurídic d'arreu del domini lingüístic. Això em sembla que va ser molt important. I aquí s'hi va fer una feina útil. Es van convocar col·loquis, es van organitzar jornades, es van fer publicacions. El catàleg de les publicacions de l'Escola d'Administració Pública ho reflecteix. Com que anem justos de temps, ho deixo aquí. D'acord, moltes gràcies. En primer lloc, per mi és una gran satisfacció ser avui aquí, perquè commemorem això 40 anys d'una revista
i gràcies, director de l'escola, per haver-me convidat en aquest acte, i el director ara de la revista. És un moment de satisfacció. Bé, jo vaig entrar a la revista perquè m'hi va convidar en Carles. En Carles Duarte em va convidar a formar-ne part del Consell de Redacció i d'aquesta manera doncs, em vaig integrar a la revista. Jo parlaré d'algunes qüestions que vaig haver de fer front, però després també d'algunes vivències. Pensa'm que és interessant una mica com ho hem viscut tot aquest període. La veritat és que quan en Carles em va convidar, jo vaig pensar, i Carles, confieso que no sé mai t'ho havia comentat, que en Carles era molt agosarat. Que era molt agosarat perquè, home, una revista que tractés de llenguatge administratiu jurídic i de dret lingüístic i una mica de planificació lingüística, però la seva lingüística ja tenia en part els seus mitjans d'expressió, a mi em va semblar, home, és molt bona idea, però això potser amb 7, 8, 10 números ja haurem esgotat el tema i probablement hi haurà continuïtat, no? Doncs bé, jo anava del tot equivocat perquè estem celebrant el 40è aniversari. Hem editat 79 números al desembre del 80, amb el qual vull destacar que, a més, ha tingut una continuïtat absoluta a la revista, per dividir 80 per 2 són els 40 anys. La revista és semestral. Per tant, diguem-ne, també felicito el Carles per la seva iniciativa, que jo, francament, m'hi vaig apuntar, però pensava, bé, això és molt important de fer, però exaurirem el tema amb pocs números i no ha estat així. Bé, dit això, el repte que vam tenir inicialment, també ho deia el Carles, és que partíem del no-res i s'havia de construir molta teoria sobre moltes coses. Per exemple, ni tan sols sabíem què era l'oficialitat, o sigui que implicava l'oficialitat una cosa que ara ens pot semblar molt més elemental. La llengua pròpia. Llengua pròpia, per exemple, exacte. No? Bé, la revista ha anat entrant en tots aquests temes, ha anat fent consolidant una sèrie de doctrina i si ara la repassem, fins i tot hi ha temes de molta actualitat. S'han publicat temes sobre el règim jurídic de la Unió Europea, un tema que ara justament està en ple debat. No? S'ha publicat temes de l'ús de les llengües oficials a les Corts, un tema que està en ple debat. No? Per tant, diguem, ens hem de felicitar que la revista, en aquest sentit, també ha tingut, és un recurs important i que té, diguem, una mirada, o ha tingut una mirada també de cara a futur. Vull destacar també una secció menys important, però per mi ho és, que és la crònica de legislació i jurisprudència, que ha tingut una gran continuïtat, que fonamentalment Joan Ramon Soler és qui s'han ocupat més anys, no? I que crec que és com un repositori d'informació de totes les normes que parlen del tema de la llengua. Tenir això jo crec que és un tresor, perquè pels investigadors ajuda molt. Bé, i ara una mica el que a mi em va correspondre a la meva etapa de director, a mi va tocar el trànsit de passar del paper a la versió electrònica. Recordo que jo era del Consell de Redacció era dels més reticents a abandonar el paper. M'hi vaig resistir molt i ara me n'adono que aquí també m'equivocava com m'equivocava en relació a si la revista podia tenir una viabilitat molt llarga o no. Encara que em dol que no hi hagi més a més l'alternativa del paper, perquè a mi m'agrada més llegir una revista uns articles en format revista que no em dinar quatre. Però entenc que l'accés a aquest llibre és una cosa extraordinària i que permet arribar doncs, a tothom. Me recordo que en aquest sentit vaig fer un petit editorial en què jo deia que quan era recent, agafant, parafrasejant una mica el poeta, no? M'exalta el nou i m'enamora el vell. O sigui, jo estava una mica entre els dos pols. Em va començar a tocar el tema de les valoracions i indexacions de la revista i jo aquí vull també dir que l'escola ens va ajudar i ens ajuda moltíssim. Però d'aquesta feina nosaltres dèiem el que convenia fer, però això s'ha fet des dels serveis de l'administració de l'escola i aquí vull expressar el meu agraïment perquè realment se va fer una feina i se segueix fent una feina magnífica i extraordinària. I això ens ha ajudat molt i després l'Eva ens en parlarà, suposo, la revista té unes indexacions molt, molt importants i molt, molt elevades. Es va començar a iniciar el blog, però en tot cas això ja en parlarà més, ja pertany més a l'època de l'Eva. I llavors també vull comentar-vos alguna vivència. Quan vaig ser director, dirigir-ho va ser molt fàcil, perquè ens veníem molt en tot el Consell de Redacció. I és més, jo diria que ens ho passàvem molt bé. Fins i tot fèiem broma, rèiem i treballàvem, també treballàvem. Realment hi havia molt bon ambient i va ser molt fàcil. I és que, a més a més, ens sentíem tots molt còmodes i no sé, va ser una experiència que et senti molt, molt agraïda. A mi em va tocar l'època, s'ha dit abans, com a director, del 2002 al 2016. Va ser l'època més moguda de directors a l'escola.
he comptat, perquè jo vaig agafar l'última època, diguem-ne, de governs continuats de Convergència i Unió, després van venir els tripartits, i després torno a agafar encara l'època que torna Convergència i Unió, i quan comença el procés, 2002 al 2016. Mirant l'índex de directors, en aquest període hi va haver nou directors de l'escola. Bé, per què dic això? Dic això perquè estic agraït a tots ells que mai no vaig tenir cap pressió ni cap instrucció sobre orientacions de la revista. I això ho destaco perquè estic segur que hi ha molta gent que deu tenir com sospita. Pensava, bueno, un tema tan polèmic com és el tema, diguem-ne, de tractar el tema lingüístic, doncs segur que hi va haver-hi interferències. No vaig tenir i no vam tenir ni una sola interferència. Sempre se'ns ha deixat fer decidir lliurement la línia i els continguts de la revista. A mi em sembla que això, bueno, ho vull destacar perquè és un valor realment molt important. Bé, doncs, dit això, només què espero? Poder celebrar el mig segle de la revista. Ho espero per la revista i tant de bo que jo pugui ser-hi, que vol dir que puc tenir continuïtat de la meva existència. Bé, jo veig el futur de la revista molt esperançat. Espera, que aquesta part... Com? Ah, vale. D'acord, doncs deixo aquí la intervenció i ja... Molt bé. Bé, moltes gràcies també per l'oportunitat de tornar-nos a trobar, no?, en aquestes jornades, que sempre són un motiu també de retrobar-nos, d'autoreconeixement d'alguna manera. Bé, jo no volia parlar molt de la història, però jo també recordo que vaig començar a col·laborar amb la revista el 1992 com a cronista i he deixat de ser cronista el 2022. És a dir, que també he treballat molt de temps en aquesta feina, diguem, amagada, no?, una mica abnegada de buscar, que vam començar amb els Aranzadis, que anàvem hores i hores a la biblioteca a buscar les normes lingüístiques en paper, finalment tenim les bases de dades i és més fàcil, no?, aquesta cerca. Bé, a partir d'això també coincideixo molt amb tot el que s'ha dit, no?, el bon ambient que hi ha hagut, la llibertat que sempre ens han donat. En el meu cas, quan em va nomenar el director, llavors l'Agustí Colomines, em va donar una llibertat absoluta, dic, per orientar la revista. I també agrair molt l'aval, suposo, la confiança dels anteriors directors i també que acceptés, quan ho vaig deixar, l'actual director, que d'alguna manera tanca el cercle, no?, perquè vam començar amb llenguatge jurídic i administratiu, al mig vam estar al dret lingüístic, i ara és la política lingüística i sociolingüística qui porta la revista, no? I crec que un aspecte molt particular d'aquesta revista és justament aquesta presència de tres grans àrees i el fet de que hagin pogut funcionar, no?, sense cap problema les tres àrees i amb aquest bon ambient que destacava l'Antoni Milian, no? Bé, pel que fa als reptes, bueno, jo quan vaig agafar la revista, clar, estàvem al 2016, no? Potser no preveiem tot, però clar, em va tocar una època bastant també complicada, no? L'1 d'octubre, el 155 a l'administració catalana, i una mica quan sortíem, el 2019 al final, la pandèmia de Covid. És a dir, que van ser 6 anys realment bastant, bastant complicats, en el qual per mi el més important va ser garantir aquesta continuïtat de la revista, aquesta consolidació, ja estava consolidada, però mantenir-la, i sobretot aquest intent d'actualitzar, no?, aquests objectius fundacionals que vaig poder estudiar molt bé justament en el 25 aniversari de la revista, que es va fer un acte també aquí, i que juntament amb el Jordi Argelaguet, que llavors era membre, vam fer un estudi de 25 anys a la revista de Llengua i Dret, que està publicat, no sé, en el número 51, sí? I que em va permetre, doncs, realment conèixer una mica aquest com es va fundar la revista, i vam fer un buidat fins i tot dels articles que s'havien publicat en aquell moment. Per tant, assumir plenament aquesta trajectòria de la revista, el que vam intentar és modernitzar, actualitzar aquests fins i connectar amb la societat, com s'ha dit, no? I intentar fer la nostra aportació a la societat des de la revista, des d'aquesta llibertat i des del rigor acadèmic, que jo crec que en el nostre, no?, ecosistema microcosmos, en què el tema de la llengua es tracta des de molts àmbits, des de moltes perspectives, la revista ha intentat mantenir sempre aquest rigor acadèmic, aquesta doncs, mirada científica, no?, a la qüestió de la llengua, i crec que també és molt important aquest fet, no? Després hi ha hagut aspectes, no vull allargar molt, no?, però sobre funcionament intern, que ja es van començar, no?, a treballar molt intensament en l'etapa de l'Antoni Milian, però en aquests anys 2016-2022 es va introduir el codi ètic, que s'aplica a tots els actors implicats en el procés editorial. Es va també crear un responsable de secció per millorar també tot el flux dels articles, cada secció té el seu responsable. Es va millorar el procés d'avaluació amb una segona avaluació, de vegades tercera,
I també la revista doncs, va consolidar la indexació tant a la base de dades Scopus, que és molt important perquè ens va permetre també entrar en altres indicadors de referència, com Simago Journal Rank. També la revista està a l'Emerging Source Citation Index, també a la Web of Science. Ha mantingut des de 2014 el segell de la FECIT, també forma part del Directory of Open Access Journal i també està en el repositori RACO i els serveis editorials han treballat molt per mantenir la presència en el Google Scholar. Jo no tinc molt de temps, però sí que voldria reconèixer la tasca immensa que s'ha fet des del Servei de Recerca, Innovació i Transferència, que porta la Núria Guevara durant tot aquest període. També el suport que vaig tenir de l'Alvira Riera com a cap de publicacions en aquell moment i de l'editora tècnica de la revista, l'Anna Arnall, i després la Roser Termans, que han estat un pilar fonamental, almenys en la meva etapa, per portar endavant la revista. I, com deia, doncs això, les fites d'assoliment serien aquesta continuïtat que l'hem pogut plasmar sobretot amb les seccions monogràfiques. Es va crear com aquesta tradició de fer seccions monogràfiques, introduint també editors externs, cosa que va portar noves mirades, noves visions. També doncs, mantenint les cròniques, com s'ha dit, no? La idea de la crònica que té un gran valor. No? Des dels primers estatuts d'autonomia tenim recollit totes les normes, totes les sentències que han afectat el tema de la llengua. I també el tema de la consolidació del blog, que es va crear l'any 2013, coincidint amb els 30 anys de la revista, i que ha publicat, això ho he buscat en el apunt de comiat que va fer l'Agustí Pou, que va ser el responsable fins ara al febrer, 380 apunts. 380 apunts des de 2013. Han fallat alguna setmana, aquí no, la divisió no és exacta, però han fallat molt poques setmanes a la cita del dijous, i que és un blog que ha permès, doncs, amb l'esforç de molta gent, doncs, obrir una finestra, no?, que tensa la llengua des de mirades diverses i incorporant aquí molta altra gent que no és part de la revista. Crec que el blog és molt ric, ha mantingut un alt nivell i ha sigut una contribució social que complementa la revista i que ha estat important. Ho deixaria aquí només com un tema, bueno, potser de repte pendent o de qüestió permanent per mi, el tema de gènere. En alguns moments estàvem portant la revista, bàsicament les que ens reuníem érem les dones, teníem molt en compte a l'hora de fer els monogràfics, les jornades, etc., tenint en compte la presència de dones. Jo crec que això és molt important. També en el blog hem tractat temes vinculats, no?, amb llenguatge inclusiu, etc. I espero, només per dir, no ser l'última directora de la revista, més volia dir això. Vull dir, m'ha tocat en un moment complicat, espero que també en moments de normalitat també es tingui en compte les dones per ocupar, no?, aquests càrrecs. Molt bé. Molt bé. Moltíssimes gràcies per les intervencions, per haver ajuntat dues intervencions en una i, a més, haver-vos ajustat el temps que teníeu per a fer-ne una. És a dir, que fantàstic, però els volíem deixar una última intervenció a cadascú per a plantejar-los o que ens il·luminen i també des de la direcció actual de la revista aprofitar això sobre, diguem, quins creieu que haurien de ser les prioritats per a la nostra revista, diguem, des del punt de vista temàtic i també des del punt de vista de les activitats, perquè s'ha fet referència a molts aspectes, jornades, diferents materials publicats, monogràfics, el blog de la revista, etc., on penseu que estan les prioritats. Fem-ho, si us sembla, del revés. Comencem amb Eva Pons, Antoni Milian i Carles Duarte per acabar. Jo intentaré ara ser més breu. Bé, a veure, com a mirades de futur, ens preguntava o no si les prioritats... Bé, jo aquí soc actualment encara membre de la revista, no m'atreveixo a fixar les prioritats que ha de marcar el Consell de Redacció, però sí que he parlat una mica. A veure, des del punt de vista del dret lingüístic, és veritat que el dret lingüístic, no, a partir també de la sentència de l'Estatut, i ha viscut també uns moments, no, que a veure quin era l'impacte. Jo crec que el dret lingüístic encara hem de treballar, no, per consolidar la disciplina. Abans la Marina Massaguer parlava de necessitat de crear un planter. Crec que nosaltres, és els que anem més curts, realment cal treballar molt per aconseguir més especialistes en dret lingüístic. És un gran repte i bé, ara no puc entrar aquí ara una mica a polemitzar, però quan es deia abans que el dret doncs no té poca rellevància, jo em resisteixo, no, a parlar d'un caràcter ancillar del dret en tot aquest tema de la llengua, em resisteixo. Per exemple, això depèn molt del context. Mirem al Canadà i al Canadà no els hi pots dir que el dret lingüístic no té importància. El que passa que potser aquí no té importància perquè també a nivell estatal és un tema, diguem-ho així, molt fàcil, no ben vist, no? Que fins i tot pot penalitzar acadèmicament, etcètera, etcètera. Però sí que el dret té importància i lligo molt amb les intervencions justament dels que no són de dret, no? Del Peter Kraus, quan destaca el tema de poder i com això es formalitza normes, etcètera, etcètera, o com es deia, com s'aplica l'oficialitat.
Doncs bé, com s'aplica l'oficialitat també ho podem analitzar amb una metodologia jurídica, justament és el que jo estic fent ara una mica, no? Per tant, jo crec que el dret sí que és important, evidentment no pot anar sol, evidentment la política lingüística és molt important, però tampoc. I aquí potser sí un cert mea culpa de no haver, vull dir, d'alguna manera són pocs i hem d'ampliar la gent que s'hi dedica, no? Des d'una perspectiva doncs, o des d'una metodologia jurídica, no només altres metodologies també vàlides. Des del punt de vista del llenguatge jurídic, llenguatge administratiu i jurídic, sí que la secció m'ha comentat la importància de treballar sobre les eines d'intel·ligència artificial, com això ja s'està introduint en despatxos, en les administracions, i per tant que la revista després hi ha un especial èmfasi. Hem fet un darrer monogràfic ja sobre administració electrònica, però que ara s'ha de centrar en l'àmbit del llenguatge jurídic i administratiu. També la importància del llenguatge planer vinculat a l'administració electrònica, és a dir, això pren una nova volada, una nova dimensió, per tant aquí també s'ha de treballar. El paper dels intèrprets judicials, lligat amb el que dèiem, de mediació cultural, molt important. I des del punt de vista de la sociolingüística o política lingüística, també em comentava el director doncs, el tema de justícia lingüística i com pot interaccionar amb altres disciplines afins, no? Des de la sociolingüística o política lingüística. També jo crec que és molt interessant el que es deia, no només mirar les institucions, mirar l'activisme, la societat, i sobretot doncs, nous fenòmens des de la mobilitat, les noves tecnologies també des de la seva perspectiva. I jo crec que molt interessant aquest diàleg amb altres ciències socials, no? Mirar que la política lingüística, també deia una mica el James, es fa des de l'urbanisme, es fa des de l'economia, que es deia, no? Com també ells poden entrar en aquest àmbit, no? I d'alguna manera doncs, aquests serien els reptes que, com dic, comparteixo el que les seccions una mica m'han traslladat i que penso que és no és la meva missió dir-ho, no? Sí que des del dret lingüístic destacar que ens queda feina i que hem de continuar-ho reforçant la nostra disciplina. Bé, penso que potser un dels temes que s'hauria de seguir aprofundint és el del dret lingüístic en l'àmbit socioeconòmic, perquè això la revista ja ha publicat algunes qüestions i també hi ha bibliografia fora de la revista de Llengua i Dret, però hi ha molts interrogants i és a més un món en què evoluciona i, per tant, aquí segur que hi ha coses a tractar, no? Coincideixo amb l'Eva que temes que han estat recurrents com el de l'oficialitat, etc., probablement cal mirar-los des de prismes, des d'òptiques diferents. I d'alguna manera també penso que un altre tema important és aquest de les administracions i tot el tema doncs, electrònic i tot el tema de les noves tecnologies. De fet, aquí, justament, a l'últim número té un monogràfic sobre aquestes qüestions que celebro, i aquí també puc dir una altra petita vivència. Quan era director, l'última etapa, vaig intentar fer un número sobre aquesta qüestió, però no me'n vaig sortir, no vam trobar els colors, etc. I, per tant, felicito a l'Eva i a l'Avalí perquè ells se n'han sortit i en l'últim número tenim doncs, un nombre important d'articles sobre aquesta qüestió, que ens sembla una qüestió bàsica i que s'ha de seguir continuant. Perquè resulta que, clar, semblava que aquestes noves tecnologies facilitarien el possibilitat de tenir més ús del català, perquè, bueno, no és allò, és que no l'entendo, no la conozco i tal, sinó que, bé, doncs els formularis, etc., no és el funcionari, sinó que és la pantalla que allà et surt ja amb les llengües corresponents. Però no acaba de ser així, perquè moltes vegades doncs, ens trobem que només hi ha l'ús del castellà, especialment l'Administració General de l'Estat, i això és perquè hi ha tot aquest tema de la interoperabilitat entre les diverses administracions, que estic convençut que això incideix en que una administració que només té una llengua oficial amb una sèrie d'administracions autonòmiques que tenen més d'una llengua oficial, aquesta interoperabilitat acaba fent guanyar una llengua sobre les altres. I, per tant, aquí jo crec que hi ha molt a treballar i a exigir que les altres llengües no han de desaparèixer, al revés, justament és una oportunitat a tot el món aquest electrònic perquè hi siguin molt presents. Bé, aquests serien alguns dels temes que s'haurien d'aprofundir. I ja per tancar, perquè jo abans ja feia potser les tres intervencions assumades amb una, doncs també volia dir, però primer jo no he dit noms d'agraïments, he dit la institució i els serveis, perquè me'n deixaria molts, però veig una persona aquí que ja ve de molt antic i de molt lluny, que sí que ho he esmentat, que és el Raimon Alemany, que és una de les persones que estava des del començament i, per tant, no l'esmento, però ho faig extensió a totes les persones que heu col·laborat i que a mi me'n deixaria moltes. Però ja que aprofito en aquesta oportunitat, perquè fa molts anys que no el veia i també per saludar-lo i per dir-ho públicament. I bé, abans us deia que veia la revista amb bones perspectives de futur i esperançat,
I us deia que esperava això, que podem arribar amb el número 50. Bé, per què també dic això? Dic perquè, doncs, deu fer dos anys, més o menys, a través de videoconferència, a l'Avalí, pren possessió, una mica més cap aquí, del càrrec de director, i jo dic en videoconferència, perquè encara estem en cosa Covid, i en tot cas potser hi havia gent que estava presencial, però jo en tot cas ho veia des de casa, en què ell doncs, fa el programa i explica el programa del que en sé que s'ha d'aplicar en el futur de la revista. La veritat és que em va agradar molt. Em va agradar molt tot el que ell va exposar, va semblar una cosa molt coherent, i per tant jo crec que estem en molt bones mans, crec que estem en bones mans amb la direcció de l'escola, i per tant crec que la futura té doncs, una llarga vida en contra del que jo havia pensat des dels seus inicis. Moltes gràcies. Bé, quan després de la Guerra Civil ja a Xile, l'any 44, en Ferrater Mora, Josep Ferrater Mora va escriure Les formes de la vida catalana. A l'hora de definir aquestes formes de vida i aquestes característiques o aquests trets, em va triar una que avui em sembla que és oportú d'assenyalar, que és la continuïtat. No? I això lliga amb en Raimon, no? Perquè la imatge, en Raimon té molt a veure amb la imatge, recordo les discussions que vam tenir a l'hora de fer la primera coberta, el disseny, vam canviar el paper, etc. No? Però la continuïtat és això, no? La continuïtat és haver construït una idea que a través de la feina de molta i molta gent s'ha mantingut viva, modificant-se, ampliant-se, actualitzant-se. Evidentment, no va néixer amb el bloc, evidentment, no va néixer amb la distribució, amb les seccions que al cap d'uns anys va tenir. Tot això que heu sentit avui forma part d'aquesta continuïtat i d'aquest sentit que entre tots hem aconseguit que la revista tingués. A mi el que m'agradaria en aquesta etapa és, diguem-ne, mantenir aquest agosarament, no? aquest coratge i aquesta determinació que hi havia al principi i que avui batega amb força gràcies al director de la revista i al director de l'escola. El dret lingüístic és importantíssim, i no siguem tan ingenus a l'hora de valorar quin és el paper que juga la política i quin és el paper que juga el dret, perquè en aquest país això ho hem viscut d'una manera molt clara des de l'any 2017, i el paper que avui juguen. Per tant, el dret és importantíssim. Nosaltres, jo formo encara part de Som Escola i tota la batalla que fem en matèria de dret lingüístic pel que fa a les escoles, i escolteu, aquí la batalla hi és i ens hem de defensar. I per defensar-nos necessitem juristes que treballin en el camp del dret lingüístic, noves fornades de juristes capaços de construir discursos. Això que ho deia d'en Puigdelelles, aquest debat sobre la llengua pròpia, aquesta història de fer-nos entrar amb el discurs de la llengua cooficial per situar el català, si pot ser, sempre al costat d'una altra llengua, perquè per ella mateixa no era prou oficial. No? Aquí hi ha uns arguments, evidentment, polítics, però hi ha unes realitats també que des d'un punt de vista jurídic s'han d'articular, s'han de defensar, perquè a l'altre costat aquests arguments en contra nostra també existeixen. En el camp del llenguatge jurídic això és evident, que és de la mateixa manera que hi ha hagut avenços, hi ha hagut retrocessos. El que és evident és que la societat canvia i la societat ha de veure en el llenguatge jurídic no una realitat arcaica d'un altre temps, sinó una realitat que sempre, en cada moment, s'ajusta a aquests canvis que la societat viu. I aquest esforç la revista ha d'ajudar a produir-lo també des del punt de vista de la tecnologia, també des del punt de vista dels canvis en les formes de ser i de vincular-se entre les persones, i no cal dir pel que fa a la planificació lingüística, que continua sent avui més necessària que mai. A mi em sembla que és fonamental aquesta vocació, aquesta determinació de mirar enfora
per aprendre. Avui hem tingut mirades també que ens han enriquit, que han eixamplat la nostra perspectiva sobre la realitat. No ens n'oblidéssim mai. Què és el que ha de fer l'escola? Aprofundir en això. Té un bon director, l'escola hi dona suport. El compromís que hi havia quan es va crear aquesta escola es manté, no tan sols viu, sinó que es millora si aprofundeix. Jo crec que el que toca avui és celebrar-ho i encoratjar que sigui per molts anys. Moltes gràcies. Molt bé. Abusant una mica de la paciència de tothom, deixarem espai per a una o dues intervencions del públic o per a interpel·lacions entre els nostres exdirectors. Vinga, Albert, endavant. Gràcies. Bé, felicitats. Felicitem-nos mútuament, no? I som també des del començament. Jo volia només dir, enllaçant, crec que la revista des del començament va tenir un paper no només de revista tradicional ni clàssica, no va estar mai. Recordo en les primeres reunions com incitàvem sobre les temàtiques que s'havien de treballar. Encarregàvem, pagàvem per pensar. Doncs bé, hi tornem a ser. I hem de tornar a fer una cosa semblant perquè, com ha dit la Marina, estem en una nova època, hem de repensar totes les bases de les nostres teoritzacions. Jo proposaria a vostè de la revista i al director que agafeu les preguntes que ha deixat la Marina, la reflexió, i es podem preguntar què ha de fer la revista i l'escola d'administració pública, que segueixen sempre sent tan amables d'ajudar-nos, per veure com podem crear una mena de think tank en política lingüística i dret lingüístic. Perquè, si no, on es pensa la política lingüística en aquest país? Fa molts anys ho vaig dir això a un exconseller de Cultura. No? Li vaig dir, on es pensa la? Qui pensa la política lingüística? No va saber massa què respondre. I, esclar, els polítics, quan apliquen les decisions, les policies, necessiten reflexions prèvies, elaboracions teòriques, discursos, imaginació, creativitat. I això és el que ens toca en aquest moment històric, perquè hem de ser conscients que ara més que mai estem en una època d'absoluta minorització demolingüística a tots els territoris de parla catalana. I això canvia, perquè quan vam començar la revista érem 60-40, diríem, a Catalunya, com a mínim. S'ha acabat això. Per tant, tot allò que havíem pensat de la normalització lingüística clàssica s'ha de revisar i repensar. I hem de saber com imaginar noves polítiques, noves estratègies. Hem d'experimentar actuacions sobre la realitat i hem d'avaluar els efectes de les polítiques. I crec que aquí l'Escola d'Administració Pública, que tenim aquí el director present, que sé que això també compartirà, i la revista, que ha estat pionera sempre en aquest pensament de les polítiques, doncs té un paper fonamental a fer. I per molts anys. Alguna altra intervenció del públic? No? D'acord. Moltes gràcies, Albert, perquè jo crec que has fet un tancament, diguem, ideal. Això pràcticament s'ha convertit en una reunió del Consell de Redacció ampliada. Per tant, moltíssimes gràcies també per les intervencions dels tres anteriors directors de la revista. Ha estat un privilegi diguem sentir-los, també que s'hagin ajustat tant a la perfecció el temps que els havíem donat i, per tant, jo no m'allargaré gens, però sí que crec que és important aquesta taula rodona, que quedava en certa mesura una mica desubicada respecte a la temàtica de la jornada i que jo crec que ha acabat funcionant molt bé i que ens ha permès, diguem, conèixer, per a mi també, diguem, les històries humanes que hi ha darrere d'una empresa col·lectiva, diguem, com és la revista de Llengua i Dret, no? Jo crec que això és molt important que ho haguem pogut també compartir aquí en públic i haver fet aquest acte de celebració i de pensar sobre reptes que tenim per davant, que són molts, i que la revista de Llengua i Dret sempre agafem, diguem, en una vocació de servei públic, no? Servei públic a la societat catalana i també a les seues institucions, i per això, diguem, la nostra feina és contribuir a aquest debat social informat, a aquesta teorització, a aquesta imaginació sobre possibilitats de gestió del multilingüisme alternatives, lligant en el que diguem la presentació que ha fet el doctor Peter Kraus. La jornada d'avui l'hem plantejat des d'aquesta perspectiva. Esperem que podrem continuar fent contribucions importants al tema que ens ha centrat avui.
I ara sí, acaba. Vos acabo donant les gràcies. Espero que la jornada hagi estat profitosa per a les persones que som a la sala, també per a les persones que són a casa seguint-nos des de Zoom. Us tornem a agrair que ens hàgiu acompanyat i fins a la propera. Gràcies.